Bé, doncs bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tots els que estan aquí per compartir amb nosaltres aquesta segona sessió de l'any dedicat al doctor Jaume Ferran i Clua i també a totes les persones que ens estan seguint a través del webinar. Ens han dit fa una estona que hi havia més de 200 persones que havien demanat, que havien confirmat que es connectarien. O sigui que moltes gràcies a tots i bona tarda i benvinguts. Primer de tot, comentar-los que per mi realment és un gran honor haver estat anomenada com a comissionada de l'any del doctor Ferran i Clua, ja que per tots els professionals que ens dediquem a la salut pública i a la vacunologia, la figura del doctor Ferran és la figura d'un gran científic i d'un gran referent en la història de la medicina catalana, i no només de la medicina catalana, ja que totes les seves, els seus estudis i la seva recerca en vacuna no només del còlera, per la que és més conegut, sinó també la vacuna de la ràbia, la vacuna de la febre tifoidea, entre d'altres, són vacunes que van tenir realment, i la seva figura, un ressò internacional. Jo crec que amb la declaració de l'any 2021 com l'any del doctor Ferran i Clua, el Col·legi Oficial de Metges de Barcelona aspira a situar la figura del doctor Ferran en el lloc que li pertoca, no? Com una de les grans figures científiques del nostre país, i amb l'aspiració també de contrarrestar una mica el poc reconeixement científic que va tenir en vida. Tal com vaig comentar en la primera sessió d'aquest any dedicat al doctor Ferran i Clua, no? Que va ser el mes d'abril, què millor que posar en relleu la importància científica i la trajectòria professional d'aquest gran metge català, tan important en la història de les vacunes al nostre país, precisament en un moment en què més que mai s'ha posat en evidència el valor i l'impacte que tenen les vacunes arrel d'aquesta pandèmia que malauradament portem ja vivint des de fa un any i mig. La passada sessió, la que es va fer el mes d'abril, la vam dedicar a aprofundir en la vida i en la trajectòria professional i en tots aquells aspectes relacionats amb la recerca de les vacunes del doctor Ferran. Va destacar la seva personalitat. Era un home de caràcter tímid, introvertit, un home de pocs amics, però amb una gran disciplina i amb un gran sentit de la responsabilitat. Va tenir relació professional amb moltes figures importants de la medicina en aquells moments, no?, en el nostre país, com per exemple el doctor Santiago Ramón y Cajal, que malauradament va jugar un paper important en el descrèdit del doctor Ferran, no?, perquè moltes de les troballes o de la recerca que feia el doctor Ferran i de la manera en què les assajava van despertar una gran polèmica amb moltes de les grans personalitats d'aquella època, no? Això ens ho explicarà després segurament la doctora Àngela Domínguez en la seva presentació. Però Ferran no va defallir mai, i a pesar de tots els problemes i totes les dificultats amb les que s'enfrontava al seu treball de recerca en el seu dia a dia, no només amb vaccins, sinó que també ell va fer recerca amb tuberculosis, amb tètanus, amb peste bubònica, no? I és precisament per la seva recerca amb tuberculosis que hem volgut avui tenir entre nosaltres, suposo que arribarà d'aquí uns moments, el doctor Pere Joan Cardona, que és qui moderarà aquesta sessió, perquè el doctor Pere Joan Cardona, conegut per tots vostès, és un referent en la recerca de la tuberculosis en el nostre país i a nivell internacional. Presento el doctor Cardona i després ell ja s'incorporarà per no interrompre la sessió. El doctor Pere Joan Cardona Iglesias és metge especialista en microbiologia i en parasitologia, és fundador de la unitat de tuberculosis experimental i actualment és el cap de servei de microbiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona. També és professor agregat de microbiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. El doctor Pere Joan Cardona ha dedicat pràcticament tota la seva vida professional a la recerca en els mecanismes patogènics de la tuberculosis en l'Institut Germans Trias i Pujol i ha publicat moltíssims articles en aquest camp. Fruit de tota aquesta recerca, va inventar la vacuna Ruti i també un complement alimentari, Niaditum Resae, pel que ha tingut per aquesta recerca realment ha sigut molt, molt reconegut en molts àmbits, no? I també voldria destacar una notícia que va aparèixer a la premsa fa poc més d'un mes, no?
i que va costar o acosta d'una manera molt rellevant la recerca que va fer el doctor Ferran amb la recerca que està fent en aquests moments el doctor Pere Joan Cardona. No? I és que des del Servei de Microbiologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol s'investigarà, o sigui, aquesta notícia feia referència a que s'investigarà l'ADN de la vacuna antituberculosis de l'any 1919, precisament la vacuna que va desenvolupar el doctor Ferran i Clua. No? Aquesta serà la primera seqüenciació genètica d'una vacuna, concretament enfront a la tuberculosis, i que el doctor Ferran i Clua va investigar a València en un número no despreciable de persones. No? Per tant, doncs, moltes gràcies al doctor Pere Joan Cardona per voler donar continuïtat i rellevància també a la figura del doctor Ferran i Clua amb aquesta recerca que estan endegant a l'Hospital Germans Trias i Pujol. I també, i abans d'acabar, vull donar les gràcies perquè avui comptem en aquesta sessió amb dos familiars del doctor Ferran i Clua, el doctor Enric Ferran, que és el net del doctor Ferran i Clua, i també a un bisnet del doctor Ferran i Clua que ens acompanyen avui aquí. Moltíssimes gràcies per estar aquí i l'enhorabona per la figura del vostre avi i del vostre besavi dintre del que és el món científic de la medicina catalana. Bé, dit això, Pere Joan? Ah, no. Ah, va. Molt bé. Bueno, doncs jo ja passo a presentar la sessió d'avui. Suposo que tots vostès han vist el programa. En la sessió d'avui parlarem no només de les vacunes del doctor Ferran, sinó que parlarem d'altres protagonistes o d'altres científics que van tenir importància en la vacunologia catalana, i de la història ens anirem una mica a lo que és l'actualitat. No? I l'actualitat estarà centrada bàsicament amb les vacunes de la Covid i estarà centrada en aquests moviments antivacunes, en aquestes reticències vacunals que en aquests moments, ja des de fa uns anys, també preocupen a la comunitat científica. Bé, doncs, la primera intervenció correrà a càrrec del doctor Ferran Moragallop, que ens parlarà sobre el doctor Ferran i altres protagonistes de la vacunologia catalana del segle XIX. El doctor Ferran Moragallop és pediatre, va ser pediatre de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron de Barcelona entre els anys 1972 i l'any 2012, amb una especial dedicació a la infectologia de les malalties infeccioses i, sobretot, de les malalties immunoprevenibles. Va ser professor de pediatria també de la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona fins l'any 2011 i és codirector, juntament amb mi, del curs d'actualització de vacunes que es fa cada any a l'Hospital Vall d'Hebron des de l'any 1997. És membre del Consell Assessor de Vacunacions del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya des de l'any 2011 i també del Comitè Assessor de Vacunes de l'Associació Espanyola de Pediatria, com va ser-ho fins l'any 2001. I actualment és el vicepresident de l'Associació Espanyola de Vacunologia des de l'any 2013. Doctor Moraga, té la paraula. Bona tarda. Moltes gràcies a la senyora comissària de l'any 2021 dedicat a la figura del doctor Ferran i Clua per la seva invitació a participar en aquesta taula rodona. I jo, següent diapositiva, sisplau, em referiré a tres personatges que he cregut molt importants a la vacunologia a Catalunya durant el segle XIX. El doctor Francesc Pi-Guillem i Verdaguer, amb dues dates que després analitzaré, 1800 i 1821, i vull fer esment en aquest moment, perquè després no tinc de temps, de tres metges, el doctor Francesc Salvay Campillo i el doctor Vicenç Mitjavilla Fisonell, que a Barcelona, i el doctor John Smith Sinot,
a Tarragona van fer la difusió de la vacuna a les províncies de Barcelona i Tarragona. Després la figura del doctor Josep Salvany i Lleopard amb el tema de la Real Expedició Filantròpica de la Vacuna de Balmis, que jo crec que s'hauria de canviar el nom i hauria de ser de Balmis i de Salvany, com després analitzaré, del 1803 a 1810, i després la figura del doctor Francesc Vidal i Solares fent un homenatge a la pediatria, als pediatres i a les vacunes. En primer lloc, un petit antecedent de la vacunació de la varola que va donar després a tots aquests èxits durant el segle XIX. Quan al final del segle XVIII la varola feia estralls a tota Europa, un metge britànic, Edward Jenner, constatà un fet que l'experiència popular coneixia tot i que no en tenia i que es produïa entre els que tenien cura del bestiar boví i es dedicaven a munyir-lo. Deia una munyidora a Berkeley al 1768 en presència de Jenner: no puc tenir la varola humana perquè he patit la varola de les vaques. Jenner va intuir que hi devia haver una relació entre la varola de les vaques i la varola humana. Aquesta idea el portà durant diversos anys a la investigació des del 1755-75 fins a la culminació el 14 de maig de 1796, en què el protagonista fou un nen de 8 anys anomenat James Phipp, fill del seu jardiner. Aquest dia de maig, Jenner agafà amb una llanceta una part del contingut d'una pústula de la varola bovina del canyell d'una munyidora, Sarah Names, i la inoculà al braç dret de James Phipp mitjançant dues petites incisions. Al cap de 7 dies de la inoculació, el nen va començar a presentar les manifestacions clíniques de la infecció de les vaques. 6 setmanes més tard, l'1 de juliol, un cop guarit James, Jenner va recollir l'infa d'una de les pústules d'un malalt de varola humana i la inoculà al braç del nen, fent unes escarificacions per assegurar-se que entrés a la sang el líquid de la limfa. James no va presentar manifestacions de varola. D'aquesta manera es podia vèncer ja aquesta terrible malaltia i s'iniciava un dels capítols de la medicina preventiva. La figura de Francesc Pi i Guillem, Catalunya i la introducció de la vacuna. La biografia del doctor Francisco Pi i Guillem i Verdaguer, introductor i apòstol de la vacuna en Espanya, i la bibliografia espanyola de les inoculacions profilàctiques de la viruela, del doctor Oleguer Miró i Borràs, de Manresa, soci correspondent de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona i de les de Medicina de Barcelona i Madrid, és una obra fonamental per conèixer la figura d'aquest metge xaratà que fou propagador de la vacuna, catedràtic, polimista hàbil, escriptor fecund i que donà generosament la seva biblioteca a la Real Acadèmia de Medicina de Barcelona. L'obra de Miró fou publicada el 1917 amb l'autorització reglamentària donada el 6 de febrer de 1917 per la Real Acadèmia de Medicina de Madrid, la qual l'havia distingit en el concurs de premis del 1915 amb un accèssit al Premio Iglesias y González pel Col·legi de Metges de la província de Girona amb la finalitat de donar publicitat a tot allò que redundés en prestigi dels metges de les comarques gironines. El doctor Pi i Guillem va néixer a la vila de Puigcerdà el dia 7 de gener de 1771. Fa, per tant, aquest any 250 anys del seu naixement. I fou fill primogènic, fill de metge i amb un germà petit, Josep, que també serà metge. Originari per línia materna de la Seu d'Urgell i per la paterna de Nissaga netament zaratana, pertanyia a una família distingida i de lletres. Durant la seva adolescència va mostrar ja la seva vocació de metge i se n'anà a Cervera a estudiar la carrera de medicina, que acabà brillantment. I fou otorgat primer el grau de llicenciat en medicina i després va ser proclamat doctor en medicina. Als 19 anys, acabada la carrera, s'establí a la seva vila natal, on inicià una tasca fecunda
dedicada a visitar malalts i escriure sobre temes mèdics, els seus escrits meresqueren per l'Acadèmia Mèdico-Pràctica de Barcelona el nomenament de soci corresponsal el 7 de novembre de 1791, moment en què inicià una fructífera tasca científica. El 1800, el doctor Pi Guillem determinà fixar la seva residència a Barcelona i exercir la seva professió en aquesta ciutat. En aquells moments ja sabia que el descobriment de la vacuna, fet per Jenner el 1797 i publicat 2 anys després, s'anava estenent per Anglaterra i altres llocs, especialment Ginebra i Viena, i que el 1800 s'havia introduït a París, on el primer inoculat fou el fill del doctor Colom el dia 8 d'agost. Al començar el mes de novembre de 1800, el doctor Pi Guillem demanà l'infa vacunal a París, al doctor Colom, un cop confirmada la benignitat de la nova inoculació per una junta de metges i que rebé el 3 de desembre. El mateix dia, aquella nit, Pi Guillem, abans de partir cap a Barcelona, vacunà els 2 fills d'una senyora a qui havia promès que els seus infants serien els primers que vacunaria i immediatament després uns altres 2 pàrvuls fills d'una germana de la senyora. El dia 15 de desembre, en presència del governador, rector i altres persones distingides, el doctor Pi Guillem inoculà amb l'infa que va extreure de les pústules dels primers vacunats uns altres 6 infants. A partir d'aquest moment, pels pobles pròxims a Puigcerdà, va córrer la veu de la nova inoculació preventiva de la varola i la gent presentava els fills al doctor Pi Guillem perquè els vacunés, amb la confiança que s'exposaven molt, poc i que hi guanyaven molt. La clàssica frase que sentim tant aquests mesos de la relació benefici i risc de les vacunes. Un cop propagada la vacuna per la Cerdanya, el doctor Pi Guillem se n'anà a Barcelona tal com havia projectat des de feia temps i en passar per Vic vacunà alguns infants. En arribar a Barcelona vacunà 2 cosins seus amb l'infa procedent d'uns dels vacunats de Puigcerdà. Al cap de 5 mesos de la primera vacunació a Catalunya s'havien estat vacunat més de 3.000 persones i al cap de 11 mesos més de 7.000. D'altra banda, se n'anà comprovant en diferents ciutats l'efecte preventiu de la vacuna, ja que els inoculats quedaven respectats per la varola enmig de les epidèmies que anaven sorgint. El 4 de setembre de 1801, després de comunicar les primeres inoculacions a la Comissió Central de París, el doctor Pi Guillem va rebre del seu director, el doctor Turet, el reconeixement de ser l'introductor de la vacuna a Espanya i li concedí el títol de corresponsal. El 1801 van aparèixer les 2 primeres publicacions de la vacuna jenneriana a Espanya de la mà de Pi Guillem. El primer, a la primavera, era la traducció d'obra de François Colom, i al desembre, Pi Guillem va publicar un estudi sobre la vacuna titulat Cartes familiares, que anava adreçat a la mare dels nens vacunats a Puigcerdà, unes cartes que anaven acompanyades d'un gravat amb les fases clíniques de la pústula vacunal. Poden veure aquí l'original i després una reproducció que va fer el Col·legi de Metges de Girona l'any 1979. En 1817, a la mort del seu mestre, el doctor Nogués, i a proposta unànime de la Real Junta Superior Governativa de Medicina del Reino, el rei nomenà el doctor Pi Guillem catedràtic de Clínica o Medicina Pràctica. El 1821, fa per tant ara 200 anys, Pi Guillem fundà la Societat de Salut Pública de la província de Barcelona. Després d'una vida que influí decisivament en el progrés de les ciències mèdiques del nostre país, el treball excessiu va malmetre greument la seva salut, cosa per la qual es trasllada a Puigcerdà, on morí als 55 anys el 21 d'agost de 1826. Aquí podem veure el Diari de Barcelona del 19 d'abril de 1801 amb un escrit del doctor Francisco Pi Guillem sobre la vacunació de la varola. Segona figura que analitzarem avui breument, Josep Salvany i Lleopard, la vacuna i la salut pública, l'expedició de Balmis i de Salvany. Un dels fets més transcendents des del punt de vista de la prevenció i de la salut pública és la real expedició filantròpica de la vacuna. La introducció de la vacuna fou una de les missions sanitàries
més importants de la història el primer exemple de campanya de vacunació massiva. La Corona i el govern espanyols van sol·licitar entre els metges del Protomedicat l'elaboració d'un reglament i un rumb o itinerari perquè una expedició condueixi i prepari la inoculació de la veritable vacuna en els quatre virreinats d'Amèrica. Es va nomenar director la Junta de Cirurgians de la Cambra, encarregada de jutjar els diversos projectes, nomenar Francesc Xavier Balmis i Berenguer, d'Alacant, director de la Real Expedició Filantròpica de la Vacuna, en reconeixement a la seva experiència en viatges i estades a Amèrica i per ser el traductor de l'obra de Moró. El doctor Josep Salvany i Leopard, de Barcelona, en fou nomenat sotsdirector, però sempre, de manera molt injusta, ha estat el gran oblidat de l'expedició, que, al meu entendre, hauria de ser citada sempre per l'expedició de Balmis i de Salvany. A Barcelona, l'edifici de l'Agència de Salut Pública de Catalunya porta el seu nom i el Col·legi de Metges va rendre homenatge i li va dedicar l'any 2010 a la seva figura. Josep Salvany va néixer a Barcelona el 19 de gener de 1774. Durant molts anys, i ho veuran en moltes publicacions, va constar el seu naixement a Cervera i cap a l'any, no es concretava, 1768. Però aquí podem mostrar la partida de baptisme i després, també, al final, la seva certificat de defunció per la que ho direm després al final. El doctor Salvany ingressà al Real Col·legi de Cirurgià de Barcelona el 1791 i s'hi està fins 1796. Salvany demostra una gran capacitat intel·lectual i substitueix alguns dels seus cirurgians quan s'han d'absentar. Malauradament, sempre va tenir una salut molt dolenta, particularment patia tuberculosi i crisis palúdiques que obligaven a interrompre l'activitat de l'exèrcit i a fer temporades de repòs i cures termals. Opta a una plaça de cirurgià al Col·legi de Cirurgià de Barcelona, amb la que accepta incorporar-se a la Real Expedició Filantròpica de la Vacuna dirigida per Balmis, que li permet conservar la seva condició de militar. Durant l'expedició d'Amèrica, el 1807, a la ciutat de Lima, a la Universitat de San Marcos, aconsegueix el títol de batxiller i el grau de llicenciat en Medicina. Recordem que era només cirurgià. També el de doctor, amb una tesi sobre el galvanisme i una altra tesi sobre la vacuna. La finalitat d'aquesta expedició era transportar la vacuna de la varola al continent americà, amb la conservació de la linfa vacunal durant el viatge mitjançant el pas directe de persona a persona, concretament 22 nens, 18 de la Casa d'Esposis de la Corunya, que no havien patit la varola, tutelats per la seva rectora, la senyora Isabel Zendala i Gómez. Braç a braç, aquests nens portaren el fluid vacunal que va permetre iniciar el camí de l'eliminació de la varola a Amèrica. Els veritables protagonistes de l'expedició van ser, per tant, aquests 22 nens. Aquest viatge científic i humanitari va sortir del port de la Corunya a bord de la corbeta Maria Pita el 30 de novembre del 1803 i arribar a Santa Cruz de Tenerife el 9 de desembre, on es va començar a vacunar pel sistema que hem dit de braç a braç. L'expedició va partir rumb a Puerto Rico i va arribar el 6 de gener de 1804. I va arribar després a Puerto Cabello, a Venezuela, al març del 1804. El doctor Balmis, després de valorar la magnitud de l'empresa, decideix dividir l'expedició en dos grups. Va ser aquí, a Puerto Cabello, a Venezuela. El primer grup, dirigit per el mateix Balmis, va partir cap a Cuba, Mèxic i Guatemala i, posteriorment, el 1805, cap a les Filipines, en un viatge en què la vacuna també arribà a la Xina. I encarregar la segona expedició al doctor Salvany, que ha de distribuir la vacuna per tota l'Amèrica Meridional. Salvany, amb la meitat dels ajudants, es dirigeix al virregnat de Santa Fe, el Perú i Buenos Aires per exercir la seva acció
sanitària de protegir les poblacions. El doctor Salvany, amb els doctors Grajales, Lozano, Bolaños i quatre nens veneçolans, emprenen la marxa, sofreixen multitud de contratemps i superen dificultats extremes. Travessen els Andes aplicant la vacuna a les poblacions indígenes de l'Equador, el Perú i Bolívia. El viatge de Salvany durà gairebé 7 anys i recorre mils de quilòmetres, creant centres de vacunació i juntes vacunals a totes les ciutats importants del seu itinerari i allà on passaven. És a dir, que a més de la vacunació pràctica, va crear una infraestructura de les centres i les juntes vacunals. Durant el penós viatge, Salvany, que com diu aquest treball, no, el vacunador que travessava tormentes, perquè el vicedirector, el rector de la Universitat de Lima, li va dir quan li va donar el títol de doctor: "I tu, amable Salvany, que por obedecer las órdenes de un rey tan grande te has expuesto a tantos peligros por mar y tierra, entra a reposar de ellos ocupando un asiento de los esclarecidos doctores de esta universidad". Durant aquest viatge, Salvany va perdre un ull, presentar una luxació de canyel, pateix vòmits amb sang, malària, còlics nefrítics, difteria i mort de tuberculosi. El 27 de juliol de 1810 a Cochabamba, sent enterrat al cementiri de San Francisco. Aquest cementiri va ser derruït amb motiu d'una remodelació urbanística de la ciutat de Cochabamba i les seves restes van ser traslladades a l'església del convent de San Francisco de Cochabamba. Nosaltres, de la Societat Espanyola de Vacunologia, i particularment jo, vaig tenir molt interès, i sobretot arrel de l'any 2010 del doctor Salvany, de procurar fer-li un homenatge i posar una placa on estaven, se suposava que estaven les seves restes. I al final, tras moltes entrevistes i anades a ambaixades i a Madrid, van aconseguir que el 27 d'octubre del 2015, amb el doctor Amós García Rojas, president de l'Associació Espanyola de Vacunologia, i les autoritats que veuen aquí, l'alcalde de Cochabamba, l'autoritat eclesiàstica, el bisbe, l'ambaixador d'Espanya a Bolívia, col·locar aquesta placa commemorativa que veuen aquí en homenatge al doctor Salvany, col·locant aquesta placa en el convent de San Francisco. I, per últim, la figura de Francesc Vidal i Solares, la pediatria, els pediatres i la vacuna. Aquest gran impulsor de la pediatria, fundador del primer hospital pediàtric de Catalunya i gran defensor i impulsor de la vacunació antivariòlica, va néixer a San Juan de Dios de Cárdenas, a Cuba, el 1854, i va morir a Barcelona el 1922. Per tant, l'any que ve es commemorarà el primer centenari de la seva mort. 1922, 4 anys abans de la fundació de la Societat Catalana de Pediatria. Segur que si hagués viscut el doctor Vidal Solares, seria un dels grups fundadors d'aquesta Societat Catalana de Pediatria. Es llicencià en Medicina a Barcelona 1874. L'any següent es doctora a Madrid amb la tesi Anatomia i Fisiologia Patològica de la Pneumonia i passa alguns anys a París, on s'especialitzarà a pediatria, ginecologia i obstetrícia. Torna a Barcelona i introdueix els conceptes d'higiene i profilaxi de les malalties infeccioses que ja es coneixien a Europa. El 1886 obre un consultori per atendre nadons i infants, que alhora suposa la creació de la primera gota de llet de l'estat espanyol. Amb la voluntat de posar remei a la malnutrició infantil i aconsellar com tenir cura dels infants, Vidal Solares porta a Barcelona el que anys abans havia après a París. El 15 de maig de 1890, el seu consultori es transforma en el primer centre de Catalunya que atén exclusivament nens, hospitals dels nois pobres, que després es diria hospital dels nens pobres i després hospital de nens, que estava instal·lat i està instal·lat al carrer del Consell de Cent de Barcelona, amb la cooperació de les monges de les Filles de la Caritat de Sant Vicenç de Paül,
i dirigit per el mateix Vidal Solares fins a la seva mort. La gota de llet es va incorporar com una secció a l'hospital. La missió del centre és de socórrer als nens malalts pertanyents a família econòmicament dèbils i amb el seu caràcter d'institució benèfica particular, és el primer a l'estat espanyol. La reina Maria Cristina en fou presidenta d'honor fins a la mort i a Vidal i Solares el govern li concedí la Gran Cruz de Beneficència. Però com escriuen Casases i Ramis, el llibre Metges de Nens, 100 anys de medicina de pediatria a Catalunya, de la Societat Catalana de Pediatria, la veritat és que durant els seus primers 5 anys aquest hospital visqué de la butxaca del seu fundador i director. L'activitat assistencial del doctor Francesc Vidal i Solares no es limita a una sola especialitat i s'estén a la pediatria i obstetrícia i ginecologia, sempre pensant en l'aspecte higienista i amb una constant preocupació per introduir els nous conceptes científics i els darrers avanços de la medicina que arriben des d'Europa. Aquesta diversitat es trasllada igualment a les seves activitats i obra escrita. L'any 1887, va ser el director d'arxivos de ginecopatia, obstetrícia i pediatria, després de la medicina popular i del boletín de l'Hospital de Niños Pobres. I cal destacar a la seva obra científica la divulgació de normes i consells de puericultura. Vidal Solares publicà l'any 89 l'opúsculo Consells pràctics sobre la higiene a la primera infància, que després, en francès, que després en la versió castellana obtingué una àmplia difusió. Només cal dir que l'any 1898 n'apareixia, com veuen aquí, aquest exemplar que tenim, de la setena edició. Després fou objecte d'ampliacions, retocs i canvis de títol que acabaran sent consejos a les madres i aforismos sobre cultura i higiene de la primera infància. Una edició del 1908, castellana-catalana, va precedida d'un pròleg de don Francesc Cambó, diputat de Barcelona. Poden veure en aquesta figura que em va proporcionar en el seu moment el doctor Jorge Canals, en aquell moment director de l'hospital, una sessió de vacunació al carrer Consell de Cent, davant de l'hospital, on el pediatre Francesc Vidal Solares està vacunant. I després aquesta que he recuperat jo d'una publicació de l'Ajuntament, que és una molt semblant. S'ha de dir que l'inici de la pediatria hospitalària a Catalunya, l'obra assistencial i científica del doctor Francesc Vidal Solares, fou el motiu d'una excel·lent tesi doctoral del doctor Manuel Esteve Aixelà a la Universitat de Barcelona el 1984. I per acabar, la revista Catalunya Gràfica, el número 16 corresponent a la segona quinzena de juny de 1922, publicava a la secció Els homes que ens deixen, una necrològica que sintetitza la personalitat d'aquest gran home i pediatre. He estret les següents línies. No crec que hagi cap barceloní que no conegués el savi metge, l'altruista fundador de l'Hospital dels Nois Pobres, i fundador també de la humanitària institució mundial La Gota de Llet, fundació que palesen abastament el bon cor i la grandesa d'esperit que tenia el doctor Vidal Solares. Gran i molt gran és la sort que té la nostra volguda Catalunya, la de tenir un triat estol de metges que, guiats pel sant amor a la humanitat, socorren els desvalguts fent veritables miracles. I vull acabar amb dues peticions que m'agradaria que el Col·legi de Metges tinguessi en compte, que crec que el doctor Pi Guillem es mereix que a Puigcerdà algun hospital o algun edifici en relació amb la sanitat, amb la salut, porti el seu nom i que a l'Hospital de Nens de Barcelona, jo he fet bastants averiguacions i m'han dit que no figura cap tipus de placa en honor del doctor Vidal i Solares. Moltes gràcies per la seva atenció. No, que només vull recordar... Abans...
l'última. Sí, que estem commemorant també aquest any el segon centenari de l'epidèmia de febre groga, a Barcelona, no? I aquí hi ha aquells gravats dels malalts de Barcelona, i després, si aneu al cementiri de Poblenou, podeu veure aquest cenotafi i després amb una placa amb la gratitud a un número important de metges, més de 20, que van morir amb motiu d'aquesta epidèmia que va començar a l'agost, farà 200 anys, al port de Barcelona, a la Barceloneta, a través d'un vaixell que arribà de Màlaga i que a la vegada venia de Cuba. El vaixell es deia el Gran Turco. Moltes gràcies. Moltes gràcies. De tot, excuseu el meu endarreriment. Això vol dir que la Covid sembla que s'està posant el peu al coll. En tot cas, moltes gràcies. Jo que m'ha agradat molt el comentari del doctor Salvany. El doctor Salvany, en principi, era un antiheroi, no? Ell es va apuntar a l'expedició una mica perquè tenia mala salut, no? I, de fet, a cada lloc on parava, demanava si tenien algun càrrec per ell. De fet, va fer dues tesis, no? A Lima i a... No? Però li deien, no, adelante, és usted un héroe, no? I és realment l'antiheroi, realment mereix tot el nostre elogi. I, de fet, a l'edifici de salut pública de Roc Boronat està el seu nom, no? Que, com a mínim, una tasca tan important que, com va fer, doncs, es pugui anar recordant. No? Sí? Vale, sí. Donem pas a la doctora Àngela Domínguez. Ella és catedràtica de Medicina Preventiva i Salut Pública del Departament de Medicina de la Universitat de Barcelona i ha estat responsable de diversos programes de vigilància, prevenció i control de malalties transmissibles al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, amb especial dedicació a les malalties que es poden prevenir mitjançant vacunacions. Ella ens il·lustrarà sobre les... No sé si tindrà temps per glosar tota la tasca del doctor Ferran, totes les vacunes que va arribar a fer. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda i gràcies als organitzadors i per l'amabilitat que han tingut al convidar-me a participar en aquesta sessió d'avui. Dir que parlaré de l'interès de Ferran per les malalties infeccioses, on el situem, com li va venir i com va buscar el còlera i com prevenir-lo, de l'impacte de la campanya de vacunació de València, doncs no parlaré del que és la campanya perquè es va tractar ja en la sessió que es va fer el 15 d'abril. Jo parlaré una mica de les repercussions que va tenir la campanya amb el seu reconeixement professional. Parlaré també de la ràbia, de les vacunes antitifoidal, antidiftèrica i antipistosa i sobre la tuberculosi i la vacuna antialfa. No va? Sí. Bé, comencem doncs d'on li va venir a Ferran l'interès per les malalties infeccioses. Ferran doncs era fill de metge i vivia a Tortosa i en allà on va exercir de metge, doncs veia moltes malalties infeccioses, especialment doncs tracoma, com a malaltia doncs que li va cridar molt l'atenció, però en general totes les malalties que patia la població. Allà coneix a Joaquim Landerer, que era geògraf, era astrònom, geòleg i es familiaritza amb el maneig del microscopi. Llegeix articles que li facilita Joaquim Landerer sobre Pasteur, d'articles que ha escrit Pasteur, publicats a la revista Coms Rendi, i es familiaritza amb els avenços que està tenint l'obra d'aquest reconegut ja llavors Louis Pasteur. Va ser director de l'Hospital Civil i de la Casa Provincial de la Caritat a Tortosa. Allà atén molts malalts contagiosos i es preocupa per aquestes malalties i què és el que es podia fer.
i reprodueix, té un laboratori a casa seva, i reprodueix els experiments de Pasteur llegint el que havia publicat d'una manera força meticulosa. Prepara vacunes animals per prevenir el carboncle i l'erisipela del porc, utilitzant aquests mètodes descrits, sobretot també per Pasteur. Però, a diferència de Pasteur, que en aquell moment que era químic i que es preocupava de fer vacunes per als animals, l'interès de Ferran va ser de buscar com obtenir vacunes, com protegir utilitzant aquelles tècniques que s'utilitzaven per a les vacunes animals, com es podien protegir a les persones. Bé, ja, per tant, hem vist d'on li venia aquest interès per les malalties infeccioses i, en concret, una malaltia que el va preocupar, també, lògicament, va ser el còlera. El còlera era una malaltia que ocasionava unes terribles epidèmies amb molta morbiditat i mortalitat. L'any 1884, Robert Koch descobreix el vibrio colèric, segueix els seus treballs, Ferran, i a partir d'aquests coneixements, el Ferran entén que la immunitat es deu a l'acció a distància de substàncies que elabora el germen, que elabora el causal del còlera, que havia anomenat el Bacillus virgula, que havia anomenat Robert Koch. Però ells, a diferència de Koch, Ferran li dona importància a les substàncies que elaboren aquests microorganismes. Per prevenir la malaltia, proposa el mètode que utilitza Pasteur per al còlera de les gallines, que en essència és un mètode que es basa en filtració de sang de malalts per retenir, en aquest cas de les gallines malaltes, per retenir les diastases, aquests components que ell pensava que eren els que tenien la capacitat de produir l'acció immunitzant i inocular el filtrat per produir als animals als que s'inoculava un estat refractari. El renomen teòric el recull a la memòria que elabora, que s'anomena memòria sobre el parasitisme bacteriana i que va ser premiada per la Reial Acadèmia de Medicina de Madrid. Bé, per tant, tenia un interès per el còlera, però hem de situar una mica el context en què es mou aquesta preocupació. En aquell moment, tenim diferents teories, diferents posicions, diferents defensors de teories que expliquen les malalties contagioses. Bàsicament, tenim les teories miasmàtiques que estan defensades per Sydenham i per Lancisi, l'americà i italià, i que sintèticament el que dirien és que els miasmes, que són emanacions fètides que venen dels terres i d'aigües impures, eren la causa de les malalties. Aquí, determinats figures defensores de les teories miasmàtiques li donen determinades, li atribueixen a aquests miasmes determinades propietats. El caràcter alcalí d'aquests vapors, per a Mitchell de l'escola americana, aquests vapors són el resultat de l'òxid de nitrogen sobre l'oxigen. I d'acord amb aquestes teories, les mesures que s'adopten per evitar o per contrarrestar aquestes malalties portades per miasmes es fan fumigacions amb àcid nítric o clorhídric i glasclor dels llocs empestats. Aquesta, diguem-ne, seria una corrent. I un altre corrent seria el que podem dir que encapçala el bavarès Bettenkofer, que és la doctrina telúrica en la que es manté que la propagació del còlera tenia com a element determinant el sol i les aigües subterrànies, les aigües del subsol.
Concretament, doncs, aquestes doctrines telúriques suposaven a les teories de que fos un agent, les teories microbiològiques de Koch, arribant, en el cas de von Pettenkofer, a ingerir vibrions colèrics per demostrar que allò no era la causa del còlera. Amb una posició més eclèctica, a finals del segle XIX, molts higienistes conjuguen ambas teories i miren de com es pot avançar. Tenim un francès, Auguste-Ambroise Tardy, que sintetitza una mica aquesta importància de l'entorn per a les malalties quan diu que fàcil és pressentir com poden obrar les condicions higièniques, si més no, com a causes secundàries en la producció del còlera. La salubritat de les ciutats i de les cases, l'amuntegament de les poblacions, l'exercici de certes professions tenen en totes les malalties una influència certa, perfectament comprovada en les irrupcions del còlera. Bé, i en aquest context doncs, podem citar el primer estudi epidemiològic que va arribar a identificar què és el que produïa les epidèmies de còlera, concretament a Londres, a mitjans del segle XIX. I aquí també ens trobem amb dues posicions contraposades. Tenim, per una banda, John Snow, que era anestesista, era un metge molt reconegut al Regne Unit, el que administrava el cloroform als parts de la reina, i William Farr, que havia estat assistent cirurgià i s'havia dedicat a les estadístiques, havia organitzat el cens del Regne Unit del 1841 i tenia una autèntica preocupació per les estadístiques sanitàries. Doncs bé, William Farr era un defensor fèrrim de la teoria miasmàtica. Ell defensava que les epidèmies que hi havia a Londres eren pels miasmes. I d'acord amb aquest plantejament, doncs, el que calia esperar és que les persones que vivien en a més baix nivell doncs, estaven més enganxades als miasmes i, per tant, tindrien més còlera. I llavors això, com que a ell li agradaven molt els números, ho va quantificar. I va quantificar i va mostrar que la taxa de mortalitat en vivenda per 10.000 habitants, en vivendes que estaven de molt baixa altitud, doncs tenien una mortalitat molt més gran que aquelles vivendes que estaven a altituds més grans. En aquest cas, doncs, els números li anaven a favor de la teoria miasmàtica. Però l'autèntica passió de John Snow no era l'anestèsia, a la qual es dedicava doncs, també, evidentment, amb molta professionalitat, sinó que era l'epidèmia de còlera i arribar a esbrinar per què es produïa. I John Snow doncs, va demanar un mapa de la ciutat de Londres i va marcar en punts negres les cases on hi havia hagut defuncions per còlera. I va veure que aquests punts negres no estaven per tota Londres, sinó que es concentraven molt al voltant de determinades bombes, bombes d'aigua, que serien aquests punts negres més grans, això, són les bombes d'aigua. En aquell temps, a Londres, doncs, hi havia diferents companyies d'aigua que proporcionaven, previ pagament, evidentment, dels que se subscrivien, doncs, proporcionaven accés a bombes d'aigua per obtenir per al consum humà. Però va veure que les que estaven al voltant d'una determinada bomba, doncs, havia hagut molta més defuncions que amb altres. Va sospitar, per tant, que podia ser que l'aigua que proporcionava aquesta bomba d'una companyia doncs, fos la que ocasionava el còlera. I ho va quantificar també. Va mirar quantes vivendes havien estat proporcionades, se'ls havia subministrat aigua una companyia que era la Lambeth, que per motius que no tenen res a veure amb la salut de la població, havia mogut el seu punt de captació. En comptes de captar-lo del mig del Tàmesi, s'havia anat a un altre punt doncs, que li era més favorable per la companyia. I va comparar quina era la mortalitat que hi havia hagut en les vivendes
que se subministraven d'aquesta companyia Lambe, que havia mogut la captació de l'aigua, d'altres que no l'havien mogut i que l'agafaven del mig del Tàmesi. I va veure que doncs, en un cas era de 38 per 10.000 vivendes i en l'altre era 315 per 10.000 vivendes. D'aquesta manera, doncs, John Snow va poder demostrar que era la captació de l'aigua d'un punt determinat on l'aigua estava molt pol·lucionada el que explicava l'epidèmia de còlera. I va recomanar doncs, que la captació es fes en uns altres punts, es va fer en uns altres punts i es van acabar les epidèmies de còlera de Londres. I això passava al 1854, 30 anys abans de que Robert Koch identifiqués el vibrio colèric. Per tant, el mètode epidemiològic va servir per poder identificar quina era la causa sobre la que es podia intervenir i evitar l'epidèmia independentment de conèixer el microorganisme. Bé, doncs, en aquest context doncs, de posicions diferents, doncs, de que no tothom acceptava unes teories o una altra, es va produir al sud de França, a Marsella i a Toló, el 1884, ja s'havia identificat el vibrio colèric per part de Robert Koch, com he mostrat, i es va identificar una epidèmia al sud de França. Llavors, l'Ajuntament de Barcelona, evidentment preocupat per aquestes epidèmies que ocasionava, que afectaven d'una manera molt important a la salut de la població, va crear una comissió en la que estava integrada per Jaume Ferran, Joan Montserrat, Enric Coromines. Sembla ser que inicialment una persona que havia d'anar era el catedràtic de Biologia Vilanadal, però que aquest va considerar que era molt millor que anés atès els seus coneixements i el seu interès pel còlera Jaume Ferran. I va anar a aquesta comissió, es va afegir Innocent Paulí, en aquest cas doncs, sense despesa, que era amic i col·laborador de Ferran, i va anar a estudiar aquesta epidèmia. Els objectius d'aquest viatge al sud de França era clarificar l'etiologia del còlera i sometre la gent del còlera a lleis que el convertissin en vacuna. Aquí veiem a l'Hospital de Faro, a Ferran, amb William Nicati, Maximilian Reig, bacteriòlegs, que, amb els que doncs, van estar treballant conjuntament i recollint mostres dels malalts colèrics. Va haver un incident amb un dels membres de la comissió, perquè sembla ser doncs, que va donar informació, va agafar una mostra de laboratori i va dir doncs, que va transmetre aquesta informació a Barcelona. Es va crear un petit conflicte i llavors Ferran i Paulí van marxar a Toló, però a Toló havia pocs casos. A Nàpols, en aquell moment, hi havia una important epidèmia, van demanar permís, no els van donar i se'n van tornar cap a Espanya. Tornen cap a Tortosa. Tornen cap a Tortosa amb cultius de bribió. Però al Portbou doncs, es queden quarantenats durant 8 dies, els fumiguen. Sembla doncs, que, afortunadament, doncs, Ferran aconsegueix amagar els flascons que contenien els vibrions que havia obtingut als laboratoris dels malalts i arriben amb els vibrions a Tortosa. A Tortosa estudia la morfologia del que Koch anomena Bacillus virgula. Bé, Ferran té algunes divergències, considera que es tracta d'un fong i l'anomena Perospora barcinonae. El còlera, com he comentat ja abans, era la còlera, la pest blava, que també es deia, perquè el color que tenien els malalts era una malaltia que ocasionava una terrible morbiditat i mortalitat. S'estima que a Espanya, al segle XIX, la mortalitat era de 6-15 per cada 1.000 habitants, una mortalitat molt important. I tenim doncs, aquí un polític i escriptor doncs, que va descriure gràficament què suposava el còlera i com avançava, deia Chateaubriand. El còlera ha trigat 15 anys en arribar des de la Índia fins a París i va matar 40 milions, mentre que Bonaparte va trigar més o menys el mateix temps per anar de Cádiz a Moscou amb el resultat de 2 o 3 milions de morts. Es posa de manifest com aquestes epidèmies doncs, tenien un efecte doncs, que superaven el de la pròpia guerra.
El còlera arriba a Alacant, Tarragona i Lleida i Ferran intensifica les seves investigacions. Aquell material que s'ha portat del sud de França, doncs es posa a treballar amb ell, observa que per via oral el vibrió té gran poder letal per als covalls, però que si s'administra per via subcutània a petites dosis, els animals sobreviuen. A partir d'experimentar amb els animals en repetides ocasions, conclou que la inoculació subcutània a covalls de vibrions cultivats els fa resistents a la ingesta oral de vibrions virulents, mentre que la ingesta oral de vibrions virulents a animals no inoculats els produeix la mort. És a dir, compara en els animals l'efecte que té el que ell pensava utilitzar com a vacuna. Un aspecte, per tant, ja hem vist com un aspecte essencial de la vacuna contra el còlera de Ferran és la via d'inoculació. Ell això doncs, ho desenvolupa, diu que el fet de que el teixit cel·lular subcutani no sigui el medi apropiat per al desenvolupament del vibrió explica que en el receptor es produís l'adaptació al microorganisme. Si s'administren microorganismes morts acompanyats d'una substància química extreta del vibrió, que serien aquestes diastases, es produeix la immunitat en l'organisme que ha rebut la inoculació. I un cop ha fet els experiments animals, comença a experimentar en persones. El primer va ser ell mateix. S'administra un centímetre de cultiu subcutani a l'abdomen de forma repetida i en ingerir uns dies més tard unes gotes de cultiu no li passa res, no es produeix el còlera. Va repetir l'experiment amb el seu col·laborador i amic, Innocent Pauler, tampoc va aparèixer la malaltia i posteriorment inocula altres col·laboradors, amics, a fills i obté sempre bons resultats. El desembre del 84 comunica els resultats al ministre de Governació i presenta una memòria sobre el còlera a l'Ajuntament de Barcelona. Al març de 1885, una comissió de la Real Acadèmia de Medicina i Cirurgia de Barcelona, presidida per Lluís Carreras, revisa tot l'informe que Ferran ha elaborat i elabora un dictamen. Un dictamen en el que sintèticament reconeixen els mèrits de Ferran en l'estudi sobre el còlera, que reconeixen que els resultats dels assajos en homes repeteixen el que s'havia fet amb els covalls, que se li comuniqui al senyor Ferran l'alta estima que se'l té en aquesta Real Acadèmia i que se'l nomeni soci corresponent, no pot ser numerari perquè per ser numerari havia de residir a Barcelona i ell no residia a Barcelona. Bé, de les campanyes de vacunació al CIRE València, com he dit, no tractaré, es va tractar ja a la sessió d'abril, però el que sí vull presentar és que els resultats d'aquesta campanya de València doncs, van ser molt discutits. Es van fer moltes comissions nacionals i internacionals per avaluar els resultats. Algunes comissions, com el dels Ministeris de la Guerra, de la Marina, d'Espanya, el sevillà Leopoldo Murga, el portuguès Eudard Abreu, Edward Shakespeare dels Estats Units i el francès Auguste Chabot subscrivien en essència els resultats i els raonaments que havia fet Ferran, en alguna vegada amb alguna matització. Però altres, com per exemple la comissió del govern d'Espanya, l'informe Ramón y Cajal que fa la Diputació de Saragossa, reconeixen que el procediment que proposa Ferran és innocuo, però no troben proves que li critiquen als informes i a la documentació que aporta, no troben proves de que confereixi immunitat. Amb tot, les comissions més beligerants doncs, són algunes, com la presidida per Albert Broadel, de França, en el que conclouen que hi ha una manca d'explicació de com ha preparat la vacuna, tot i que Ferran els diu que es llegeixin les seves memòries, els seus documents perquè ho explica. Volien inclús doncs, que li expliqués el mètode d'atenuació, com atenuava, però és que el que feia Ferran no era atenuar, és que utilitzava cultius
en microorganismes vius. També critiquen la inconsistència dels estudis morfològics, diuen que les estadístiques no són vàlides, les estadístiques de com han anat les vacunacions. S'ha de tenir en compte que els censos en aquell moment, hem parlat doncs, que el Regne Unit, William Farr, els va posar en marxa, però aquí no estàvem tan avançats, eren els censos que hi havia, doncs eren força deficitaris i, per tant, les dades que es podien treure no eren vàlides i també criticaven que s'hagués de pagar la vacuna, perquè aquest fet excluïa de, com a receptors de la vacuna a la població més pobra. I he volgut posar aquí aquesta caricatura en què es diu, doncs, pobre doctor, aquí està el Ferran, al mig està entre el ministre del govern de la governació i un militar. Realment va rebre moltíssimes, moltíssimes crítiques. Però les dades que ell havia mostrat posteriorment han sigut analitzades post hoc per Borsait i, doncs bé, aquí ja utilitzant els mètodes estadístics que utilitzem a l'actualitat, doncs de 22 ciutats de la regió valenciana amb dades proporcionades als documents de Ferran, doncs es diu quina és la població inoculada i quines són els no inoculats, els casos que hi ha hagut, la taxa i, per tant, aquí es pot calcular fàcilment la efectivitat de la vacuna. Per tant, la va demostrar i també doncs, amb aquest altre treball de l'anàlisi que es va fer amb les dades del CIRA, perquè aquí té l'interès de que donava informació dels inoculats i els reinoculats, els que havien rebut una altra dosi de vacuna. Doncs podem veure com els que havien rebut més vacuna, la efectivitat, analitzant les dades amb els mètodes que ho fem ara, i que va fer Borsait, doncs són força elevades. Bé, comentar doncs, que el 88 va haver Nikolai Gamaleya, no sé si us sona, Gamaleya és el laboratori rus que fa la vacuna Sputnik, Nikolai Gamaleya, Envi, que era també un col·laborador de Pasteur, que havia treballat amb ell, i envia una nota a l'Acadèmia de Ciències de París per optar al Premi Breant. És un premi que s'establia per donar una subvenció econòmica a treballs sobre com tractar el còlera o com avançar amb els coneixements del còlera. Llavors, amb aquesta postulació al Premi Breant, ni Gamaleya ni Pasteur van fer menció a lo que ja havia fet inicialment Ferran. Ferran torna a enviar l'informe a la Real Acadèmia i, finalment, el 1907 se li dona el Premi Breant i la justificació és aquesta. Ha estat el primer que ha demostrat l'acció colèrica del bacillus vírgula de Koch en els animals i que aquests poden ser immunitzats. Pertany, així mateix, el senyor Ferran, la iniciativa de la immunització preventiva de l'home contra el còlera mitjançant la injecció de cultius apropiats. Bé, de la ràbia, doncs anirem ja una miqueta ràpid. Comentar que el 1885 Ferran demana a l'Ajuntament de Barcelona la creació d'un institut antiràbic similar al que Pasteur havia creat a París. El 1887 es crea i el 10 de maig es comencen a fer les vacunacions antiràbiques amb la tècnica de Pasteur. Però 8 mesos després Ferran modifica aquesta tècnica que sintèticament direm doncs, que consisteix en administrar les inoculacions amb una freqüència menor, que l'objectiu és aconseguir abans, el més ràpidament possible, aquesta immunitat abans de que el virus ràbic que hagi estat transmès per la mossegada del gos arribi al sistema nerviós. Bé, descriu perfectament els seus mètodes en diverses publicacions. Té alguns casos de ràbia paralítica i això motiva forces crítiques, tot i que ell mateix, doncs, modificant les tècniques, sobretot doncs, afegint un compost de mercuri, aconsegueix que aquestes ràbies paralítiques siguin les menys possibles. Bé, de la vacuna contra la tifoidea, dir que el 87 assaja una vacuna elaborada amb bacils tífics, estava en aquest moment, doncs tenia ell també
una espineta clavada, i és que la primera nòvia que va tenir es va morir de febre tifoidea. Llavors volia investigar amb aquesta matèria i va obtenir una vacuna que se la inocula ell mateix a obrers del clavegueram de l'Ajuntament de Barcelona. Hi ha reaccions secundàries, es fa una força crítica i es va deixar de vacunar. Anys més tard va haver una epidèmia de febre tifoidea important a Barcelona. Ferran va ofertar el contribuir amb la seva vacuna, però no va tenir resposta. De la diftèria, doncs, dir que, a més d'haver proposat elaborar, preparar el sèrum de enfront la diftèria, iniciar el servei de seroteràpia, segons ja havien fet doncs, ja Gersin i Emil Roux, doncs, a més d'aquesta activitat, que va ser important, a Barcelona, el 1890, Ferran prepara una vacuna amb bacil diftèric i se la ministra, com sempre, primer ell, als seus dos fills i a dos fills del seu amic Pere Aldebert, periodista, escriptor. Una filla seva i dos fills d'Aldebert emmalalteixen. I un fill d'Aldebert mor. Tot i que sembla, jo he estat revisant documents, i sembla que aquesta mort no va tenir res a veure amb la vacuna. Però en qualsevol cas són fets que es van donar, es genera molta polèmica, se li prohibeix fer experiments amb humans i se li obliga a seguir el mètode antiràbic de Pasteur. Bé, contra la pesta, dir doncs, que el 89 hi ha una epidèmia de pesta bubònica a Porto, i s'envia una comissió per veure què és el que es pot fer. En aquell moment ja estava Valdemar Hafkain, que era rus i que també treballava amb la vacuna de la diftèria. A Porto treballen conjuntament Ferran i Hafkain, i de manera que el bacteriòleg Calmet proposà que la vacuna antipastosa s'anomenés vacuna de Ferran Hafkain. En tornar a Barcelona, Ferran vacuna col·laboradors i dos van presentar una forta reacció vacunal. Novament es van generar forces crítiques. Ja anem a la tuberculosi. Ferran defensava que les formes bacterianes eren inconstants, concretament moltes, i en concret per a la tuberculosi. Declara que el bacil de Koch era una forma transitòria i que la tuberculosi era només l'última etapa del procés infecciós. Ell considera que el cicle evolutiu comença amb el bacil alfa i culmina amb el bacil gamma, perdent la característica d'àcid alcohol resistència i convertint-se després en delta i èpsilon. Segons les seves teories, les infeccions per bacteris alfa generen immunitat en els organismes que reben, que han suportat aquesta infecció. El 1919 s'administra la vacuna antialfa a 14.000 persones al Sira, a Alberic a 3.500, i el 1921 van a Mallorca, fan una campanya de vacunació en 1.500, però quan estaven allà es van declarar diversos casos de ràbia i Ferran i el seu fill organitzen un servei antiràbic amb la col·laboració de la Casa de Socors, es genera novament molta polèmica, tornen a Barcelona i Ferran retira el discurs que tenia preparat per ingressar agafant aquella oferta que li havien fet de la Real Acadèmia de Medicina i Cirurgia de Barcelona. Bé, la vacuna s'administra àmpliament a Argentina i Uruguai. A Espanya, doncs, a diferència del que havia passat amb la del còlera, sí que rep subvencions, rep ajudes d'algunes instàncies governamentals i hi ha una real ordre que recomana que s'administri a centres de benèfics. El 1924 s'introdueix la vacuna BCG i coexisteixen durant un temps i finalment el 31 la vacuna antialfa fou reemplaçada. Un apunt, i amb això ja acabo, que vull destacar, que em sembla molt rellevant de les aportacions de Ferran, és la diferenciació que ell fa entre gran higiene i petit higiene. Ho fa a propòsit de la tuberculosi, però es pot utilitzar a qualsevol de les tècniques preventives que utilitza. Ell distingeix la gran higiene com aquella que es basa en les inoculacions. Diu, sense ostentació de força, ho posa a la malaltia una barrera insuperable. La petita higiene és tota aquella de les accions doncs, que es fan de tancament, de fumigacions, de tot això, movent-se molt, remenant-ho tot i fent gran enrenou, protegeix, sí, però amb un blindatge caríssim
que l'adversari, el microorganisme, pot destruir el més petit discuit. Això, mirant-ho i preparant-ho, a mi què em recorda? Em recorda ara amb la polèmica que hi ha de totes les mesures no farmacològiques, que són també molt importants. I realment aquesta contraposició no té sentit, vull dir, perquè les dues serveixen. Però és important veure que allà, realment, quan hem tingut vacuna, doncs el paper, la importància que tenen totes les altres queden en un segon pla, sense que deixin de tenir importància. I ja, amb això acabo, les consideracions finals que tinc és de que Ferran, indubtablement, va ser un líder en la lluita per aconseguir immunitzar l'ésser humà contra la malaltia, com senyala Borsai la meritòria tasca que va fer en la vacunació massiva contra el còlera el 1885 a les comarques valencianes, el situa en un lloc d'honor en el camp de la microbiologia mèdica i pertany a Ferran el mèrit d'haver administrat per primera vegada una vacuna obtinguda al laboratori amb finalitat de prevenir una malaltia que tenia un gran impacte en la salut de la població. I amb aquesta imatge, aquesta escultura, que hi ha aquest gravat que hi ha sobre una estela al passeig Maragall, doncs, que ens recorda en homenatge a Ferran, doncs, gràcies a tots per la vostra atenció. Moltes gràcies. Anem una mica curts de temps. Donaré pas al doctor Julià Blanco. El doctor Julià Blanco és investigador de l'Institut Germans Fills i Pujol i és líder del grup de virologia i immunologia celular de l'Institut de Recerca contra la Sida, l'ICI-Caixa. És doctor en bioquímica i va estudiar el paper de la glicoproteïna sobre el VIH en la patogenesi viral. A partir d'aquí s'ha especialitzat en generar vacunes contra l'HIV i ha fundat l'empresa Albajuna Therapeutics, que té com a objectiu principal el desenvolupament d'anticossos sintètics contra l'HIV. Gràcies a aquest coneixement l'ha pogut aplicar per generar anticossos monoclonals i dissenyar vacunes contra el SARS-CoV-2. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies als organitzadors per invitar-me a fer aquesta xerrada en aquesta excel·lent sessió. Jo crec que és fantàstic poder tornar a fer xerrades almenys semipresencials, almenys amb una mica de públic. Fa molts temps que no ho podíem fer i això realment és una cosa que s'agraeix i és una cosa que podem fer gràcies, en part, a les vacunes contra la Covid. I això és del que us parlaré. Jo he titulat aquesta xerrada, que l'intentaré fer tan curta com pugui, La ciència en primera plana, perquè jo crec que és el que hem vist durant aquest any. O sigui, hem vist com naixia una vacuna i ho hem vist als diaris contínuament. Hem pogut seguir aquests avanços en la recerca sobre la vacuna. I dividiré la xerrada en tres parts principals. Una és el desenvolupament d'aquesta vacuna. Tant la part preclínica com la part clínica. Una segona part per parlar de la implementació, que realment no ha sigut fàcil, de les seves limitacions, de com programem aquestes vacunacions i de les desigualtats que podem generar amb ella. I, per últim, tornem al virus i veiem com el virus intenta escapar-se d'aquesta vacuna. I tots jo crec que hem seguit, no sé si tenim, sí, hem seguit aquesta aparició de noves variants doncs, quasi bé en primera plana de tots els diaris, com a grans notícies, com a jo que sé, grans fitxatges en un equip de futbol. Jo crec que això també és un exemple de la rellevància d'aquesta vacuna i de com el públic en general, no només el sector mèdic, ha tingut cura d'estar informat sobre aquesta vacuna, sinó el públic en general ha tingut cura d'estar informada. Us poso alguns exemples. Jo crec que tots hem mirat alguna vegada el New York Times, aquest el coronavirus vaccine tracker, que ens indica com van avançant aquestes vacunes. I també un exemple que m'agrada molt és com el Financial Times, doncs, a més de publicar l'evolució de la borsa,
doncs, també publica l'evolució diària dels casos de Covid a tot el món. I part d'aquest impacte mediàtic no és només per l'impacte de la malaltia en si mateix, sinó també perquè estem descrivint una cosa que jo crec que és extraordinària, i és el desenvolupament d'una vacuna contra un nou patogen en tan sols un any. Jo crec que això és una cosa que pocs en aquesta sala imaginàvem, jo el primer, jo no pensava que en un any tinguéssim una vacuna disponible contra la Covid. Jo almenys pensava en 18 mesos, anant molt ràpid. I realment, afortunadament, les meves previsions no s'han complert i hem pogut tenir aquesta vacuna molt més ràpid de l'esperat. Per què? Com hem escurçat? Què s'ha fet? Això, evidentment, no és cap miracle, simplement és ciència i és aplicar aquesta ciència en el desenvolupament. El desenvolupament d'una vacuna, com tots sabeu, doncs requereix tot una fase preclínica, requereix una selecció, un coneixement previ del patogen, requereix el disseny de diversos candidats vacunals, l'elecció d'aquells millors que poden entrar en fases clíniques i anar seleccionant fins a obtenir una vacuna altament eficaç, altament segura, que demostri eficàcia en una fase 3 en humans. Tot això s'ha escurçat. Aquest període de coneixement, de descobriment, que pot durar fins i tot 5 anys en qualsevol virus, això s'ha fet en uns quants mesos en el cas de la Covid. Evidentment, tot el desenvolupament clínic s'ha escurçat enormement i això ha sigut un treball col·laboratiu entre l'empresa farmacèutica, entre el col·lectiu mèdic i les agències reguladores. No s'ha saltat, evidentment, cap fase d'estudi, però s'ha accelerat enormement. S'han fusionat estudis en fase 1 i en fase 2 o s'han intentat agilitzar als màxims les fase 3. I tot això, què ens ha donat? Doncs ens ha permès això, tenir aquestes vacunes en menys d'un any. Raons. Anem a buscar-les. Evidentment, el SARS-CoV-2 no és el primer coronavirus que infecta els humans. Sabem que hi ha almenys dues famílies de coronavirus que infecten els humans. Un són els coronavirus del refredat comú, que infecten bàsicament el tracte respiratori superior, i altres coronavirus, com l'anterior SARS, de principis del 2000, o el MERS, que el que infecten és bàsicament pulmó. La gran diferència de SARS-CoV-2 és que és capaç d'infectar tot el tracte respiratori. Això, evidentment, és un avantatge pel virus, és un avantatge per la transmissibilitat, perquè aquest virus del tracte respiratori superior és el que el fa més transmissible i és el que provoca la pandèmia. Mentre que en el cas de l'anterior SARS, aquesta replicació més intrapulmonar limitava enormement la transmissió i per això va desaparèixer el virus. En aquest cas, no és així. Aquest coneixement d'aquests altres virus ens ha permès entendre una mica la immunologia dels coronavirus humans i ens ha permès saber que tant els anticossos com les cèl·lules T són rellevants en la defensa contra aquest virus. I ens ha permès saber una cosa molt important, és que una de les proteïnes del virus, la proteïna de l'espai, que tots heu vist, és capaç de generar una resposta protectora contra altres coronavirus, en el cas del MERS, contra diferents camèlids, i això és treball que s'ha fet, en aquest cas, també a Catalunya, des del CRESA, des del Centre de Recerca en Salut Animal. I aquest coneixement sobre la proteïna espai ha generat també coneixement estructural molt rellevant i va permetre durant molts anys, o fa uns quants anys, definir quin és el mecanisme per poder expressar aquesta proteïna i per poder incorporar-la en una preparació vacunal. Això no va arribar mai a bon terme en el cas del SARS i en el cas del MERS, perquè els virus van desaparèixer. Però aquesta informació ha sigut realment útil per poder desenvolupar la vacuna contra el SARS-CoV-2. Sense això, no haguéssim pogut trigar només 4 mesos en definir quina és la proteïna correcta per la vacuna. Hi ha un altre factor,
enormement important, que jo crec que és absolutament revolucionari en el món de les vacunes i que és l'emergència de les plataformes de vacunes d'RNA. Aquest és un canvi brutal en el concepte de la vacuna i sobretot en la velocitat de producció d'aquestes vacunes. I recordem que el desenvolupament de les vacunes està sempre associat al desenvolupament tecnològic. Quan la tecnologia està preparada, les vacunes arriben d'una manera molt més eficaç. I aquest és un exemple únic, jo crec. Per això us il·lustro aquest exemple amb aquesta imatge de Kathleen Carico, que és la persona que va treballar més en el desenvolupament d'aquestes vacunes RNA. Les vacunes RNA s'havien provat feia temps, però generaven una resposta enorme del sistema immunitari. Normalment nosaltres no tenim RNA circulant i la presència de RNA circulant és una senyal de perill. Per tant, injectar directament RNA activava el nostre sistema immunitari innat i eliminava ràpidament aquest RNA. Per tant, no era una manera eficaç de generar proteïnes, de generar immunògens. Kathleen Carico el que va fer va ser modificar la uridina de l'RNA per pseudouridina. Bàsicament, el que va fer va canviar un carboni per un nitrogen en aquesta base. I amb aquest petit canvi va revolucionar el món de les vacunes, perquè aquesta nova molècula de RNA ja no era capaç d'estimular la part innata del sistema immune, es tornava més estable, permetia expressar proteïnes i és el que ha permès generar les noves vacunes contra SARS-CoV. Perquè, a més, la producció d'aquest RNA és relativament fàcil, la seva purificació, també és relativament fàcil i la seva eficàcia in vivo hem comprovat que és altament elevada i, a més, l'administració és segura. Jo crec que aquestes dues han sigut els principals desllorigadors del desenvolupament de la vacuna contra el SARS-CoV-2. I la velocitat d'aquestes plataformes, tant del mRNA, que és l'exemple que us he posat, però també els nous vectors virals com els adenovirus, que també són fàcils de manipular, fàcils de produir i fàcils d'administrar. On ens ha portat tot això? Doncs el desenvolupament molt ràpid de diferents vacunes i amb aquesta acceleració de les fases clíniques que podeu veure aquí, doncs ja tenim en aquests moments 4 vacunes aprovades a la Unió Europea que han superat una fase 3 amb més de 30.000 voluntaris que han demostrat una elevada eficàcia de fins al 95% i que han demostrat una seguretat en aquests estudis de fase 3. Sense, evidentment, saltar-se absolutament cap dels criteris de seguretat que una vacuna ha de passar. Però no només tenim aquestes 4 vacunes, tenim moltíssimes més en desenvolupament, algunes aprovades en altres països i algunes que aviat estaran aprovades també a la Unió Europea. I jo crec que això són unes notícies excel·lents, perquè una de les coses que necessitem en aquests moments és un gran nombre de vacunes i necessitem ser capaços de produir aquestes vacunes. Com més vacunes hi hagin, com més capacitat de producció d'aquestes vacunes hi hagin, molt millor, molt més ràpida serà la vacunació a nivell mundial. Perquè jo crec que això és un dels grans problemes que tenim en aquest moment, és la producció, és com fer arribar aquestes vacunes. Ara que hem aconseguit tenir vacunes aprovades en menys d'un any, com fem arribar aquestes vacunes a tothom? Evidentment, el primer problema per fer arribar aquestes vacunes és la capacitat de producció. Penseu que necessitem vacunes per tota la humanitat i això no es fa en 15 dies. Realment, la capacitat de producció és un factor limitant. No només la capacitat, sinó fins i tot les matèries primeres per fabricar aquestes vacunes poden ser una limitació. De fet, la indústria biotecnològica està tenint problemes de subministrament a nivell de matèries primeres per aquesta altíssima demanda que hi ha per la producció d'aquestes vacunes. Per tant, aquest és el primer
el primer factor limitant i és el que estem veient. Estem veient com les vacunes ens estan arribant amb comptagotes. El segon problema és un problema més geopolític, per dir-ho així, i que també genera desigualtats. Tots sabem que el mercat de les vacunes al món és parcial i hi ha mercats més o menys associats a diferents països. Els països occidentals estan vacunant amb Moderna, amb Pfizer, amb AstraZeneca, amb Johnson & Johnson, i la distribució d'altres vacunes està tenint lloc en altres països. Per exemple, la vacuna de l'Institut Gamaleya, que acabem de veure fa un moment, la Sputnik, doncs la seva distribució o el seu interès estratègic està fora dels Estats Units o d'Europa, almenys de moment, tot i que hi ha hagut contactes amb la Comissió Europea també. Les vacunes produïdes en Xina, que són també enormement importants per donar múscul a la vacunació a nivell mundial, doncs també tenen un mercat més restringit. És a dir, hi ha moviments geopolítics en el tema de les vacunes que són rellevants i que haurien d'evitar que impedissin la vacunació ràpida de les persones. O sigui, hauríem d'afavorir que aquestes moltes vacunes que tenim arribin el més ràpid possible. I un exemple el tenim a casa nostra, a Europa. Tenim aquest conflicte entre la Unió Europea i la Gran Bretanya, on el conflicte entre les vacunes d'RNA i d'AstraZeneca sempre té visos de conflicte geopolític, en el Brexit, de permís, etcètera, etcètera. I això són coses que no ajuden, no ajuden a generar confiança en les vacunes. I això ho barregem amb els efectes secundaris que estem veient que tenen les vacunes quan les implementem a la població general, doncs això dona poca credibilitat a les autoritats i això pot afegir aquest sentiment antivacunes del qual ens parlarà el doctor Trilla en un moment. Novament, aquests efectes secundaris els hem vist també en primera plana en tots els diaris. O sigui, hem magnificat aquests efectes secundaris d'una manera excessiva. I jo crec que això no ha beneficiat en absolut la política de la Unió Europea, les negociacions amb AstraZeneca, aquests casos doncs, han fet suspendre la vacunació d'AstraZeneca en molts països europeus, han modificat les indicacions de les franges d'edat d'aquestes vacunes d'una manera, de vegades, amb un criteri poc clar i, si hi havia un criteri clar, no s'ha sabut explicar. I, novament, això té un impacte negatiu. Com resolem tots aquests problemes que presenta aquesta vacunació massiva? Doncs, per mitigar aquests problemes, el primer i més clar és la priorització de les vacunes. I això ho hem vist, ho hem viscut. No hi ha vacunes per tothom, haurem de començar a vacunar a les persones prioritàries. I jo crec que aquí hi ha hagut un consens general en tota la comunitat científica. Molts països han definit aquests estadis de priorització. En el nostre país aquesta priorització venia pel Ministeri. Des del grup d'experts de seguiment multidisciplinar de la Covid, en part promogut per aquest col·legi, també s'ha definit aquesta estratègia i aquesta estratègia ha estat bastant comú en tots els països. Des del personal sanitari, iniciar les vacunacions al personal sanitari i les persones d'edat més avançada per anar baixant en funció de comorbilitats, d'essencialitat del personal i després ja en rangs d'edat. Però, evidentment, i tots sabem que aquestes prioritzacions també tenen algunes flexibilitats, i les acabem de veure aquesta setmana, que també ho estem vivint en directe com si fos la cosa més important del món, la vacunació de la selecció espanyola. L'altra estratègia per mitigar aquests problemes o aquesta estratègia de vacunació és l'optimització de les vacunes. Tenim poques vacunes i, per tant, podem buscar la manera de fer que aquestes vacunes siguin el més efectives poblacionalment possible. I aquí hi ha diferents preguntes que ens podem fer. Per exemple, hem de vacunar les persones que han passat la Covid? Aquestes persones han generat una resposta immunoprotectora o no? El consens actual
és que s'han de vacunar amb una sola dosi, és suficient per aquestes vacunes, perquè els nivells d'anticossos que genera una sola dosi en les persones que han passat la Covid és similar al que obtenen les persones que han sigut vacunades dues vegades i no han passat la malaltia. Per tant, això ens permet optimitzar, ens permet estalviar uns quantes dosis de vacunes per la població que realment la necessita. També hi ha hagut diferents estratègies per intentar modificar el període d'administració entre les dosis o el nombre de dosis de les vacunes. I això ho hem vist, per exemple, a Anglaterra, on es va estendre el període a 12 setmanes entre la primera i la segona dosi de la vacunació d'AstraZeneca. Altres països també han fet això amb les vacunes de RNA, han intentat allargar fins a 8 setmanes l'administració de la segona dosi de vacunes de RNA, però aquí hi ha hagut menys consens en aquest punt. També podem combinar vacunes, però combinar-les d'una manera racional i a partir d'estudis clínics, no com s'ha fet en alguns països també per decisió del Ministeri, sense tenir unes dades realment clares sobre aquesta decisió. I també podem definir vacunes per diferents rangs d'edat, com estem veient en funció d'aquests riscos que poden tenir les vacunes en algunes edats diferents. Crec que això són estratègies enormement positives per millorar la vacunació, tot i que poden generar polèmica, com hem vist, en qualsevol d'aquestes decisions que s'han pres. I per últim és la logística de la vacunació. I aquí jo crec que també tots estarem d'acord en que la logística ha estat excel·lent i que tota la campanya de vacunació mereix un aplaudiment, per tant, per part de tots nosaltres. Jo crec que el principal problema de la campanya de vacunació ha estat l'arribada de vacunes, però les vacunes, quan arriben, es posen. Jo crec que això és la millor notícia que podem tenir. I la millor notícia també va acompanyada d'una altra bona notícia, i és que les vacunes en el món real funcionen. No només funcionen en una fase 3, sinó que també funcionen en el món real. I aquí us poso simplement dos exemples. Jo crec que ho estem vivint novament, Estem vivint com les vacunes estan funcionant en el nostre país, però aquells països que tenen uns nivells de vacunació més avançats doncs ja ens poden oferir dades del que està passant. I això és el que està passant a Israel, on s'ha vacunat bàsicament amb vacunes de RNA. Doncs veiem com la incidència està baixant enormement en tots els rangs d'edat. I aquesta incidència està clarament associada a la vacunació d'aquests rangs d'edat. És a dir, tenim menys casos, la vacunació d'un percentatge elevat de la població està bloquejant la transmissió del virus, però, recordem, no està protegint el 100%. Hi ha casos de persones vacunades que poden infectar-se. I què passa en aquests casos? Doncs el que passa, us ho il·lustro amb aquest gràfic que, de fet, ha sortit en un paper d'aquesta mateixa setmana i que a mi m'ha semblat enormement il·lustratiu del com les vacunes no només ens protegeixen de la infecció, en la majoria de casos, però si ens infectem, ens estaran protegint d'una malaltia severa. I això també és enormement important. Això és un exemple de la sintomatologia que apareix en les persones Covid-19 positives que no han sigut vacunades. En les persones que han sigut vacunades recentment, entre 7 i 20 dies, en les persones després de la 21 dies després de la primera dosi, aquelles després de la segona dosi o aquelles que han passat la malaltia. I el que veiem és que la majoria de les persones vacunades en segona dosi o que han passat la malaltia, o inclús també veiem alguna petita senyal en les persones vacunades després, 21 dies després de la primera dosi, tenim majoritàriament una infecció asimptomàtica. I el nombre de símptomes va augmentant en funció de la desprotecció generada per la vacuna. Aquelles persones no vacunades poden tenir aproximadament un 30% de tos i un 20% aproximadament d'altres símptomes.
tenim dos mecanismes de protecció. La vacuna ens està protegint contra la infecció i, si no ho fa, ens està protegint contra la malaltia. I a tot això, què fa el virus? Doncs el virus intenta escapar-se d'aquesta vacuna. I, novament, tots hem viscut l'evolució del virus, com el virus ens ha anat creixent i ens ha anat canviant doncs, diferents aminoàcids en la proteïna d'espike, que és la que és la diana de les nostres vacunes. Jo crec que tots coneixem ja les diferents variants, les diferents nomenclatures que s'han anat utilitzant per aquestes variants i que ara sembla que ja quedaran establertes amb aquestes lletres gregues, la alfa per la variant que va ser identificada a Gran Bretanya, la beta per la variant identificada a Sud-àfrica, gamma per la brasilenya i delta per la variant identificada a la Índia. Ens preocupen aquestes variants? Sí, ens preocupen. I, de fet, es diuen variants preocupants en català, variants of concern en anglès. Per què ens preocupen? Perquè són més transmissibles que el virus original. I això, evidentment, no és bo. Més transmissió, més casos, més mortalitat. O també perquè són potencialment resistents a les vacunes. I sabem que són parcialment resistents als anticossos neutralitzants que genera la vacuna. I això és especialment cert per la variant sud-africana, brasilenya i la Índia, beta, gamma i delta. L'alfa no sembla tan resistent a les vacunes. I això és el que teniu aquí. Això és la capacitat neutralitzant del plasma de persones vacunades contra les diferents variants, la variant original, l'alfa, en aquest cas la beta i la delta. Aquí. I veiem com va baixant aquesta capacitat neutralitzant. Això ens preocupa, però recordem que les vacunes estan funcionant majoritàriament contra aquestes variants, perquè afortunadament la protecció de les vacunes no està només basada en la quantitat d'anticossos que està generant, sinó també en la resposta celular que és capaç de generar. I sembla que aquesta resposta celular encara ens està protegint contra aquestes variants. Aquestes variants no poden, de moment, escapar a la resposta celular. Però sí que hi ha una dada que ens preocupa i jo crec que l'hem de tenir molt present en aquests moments, justament. Perquè el que estem veient en Anglaterra en aquests moments és que la variant índia està guanyant terreny. Totes, pràcticament, les noves infeccions que s'estan produint a Anglaterra en aquests moments estan associades a la variant delta. I això vol dir que aquesta variant delta és més transmissible que la variant alfa, que és la que dominava a Anglaterra. I la variant alfa, recordem, que ja era més transmissible que la variant original. Per tant, siguem prudents encara i veiem com van les coses a Anglaterra perquè probablement això ens arribarà aquí, evidentment, amb l'arribada de turistes anglesos, tindrem la variant delta al nostre país i tenim persones que no estan vacunades i la transmissió pot tornar a pujar com estem veient en aquests moments a Anglaterra, a la Gran Bretanya. Per tant, cuidado, precaució, no hem guanyat encara. Necessitem continuar alerta amb aquest virus. Què ens espera el futur, a part de la variant índia, que ens arribarà pràcticament segur? És pensar en com mantenim la vacunació, com fem arribar les vacunes, evidentment, a tot el món, però en el nostre país pensar si necessitem revacunar o no revacunar. Jo crec que també hem vist a les portades del diari doncs, declaracions des de Pfizer o des de diferents companyies dient que seria necessària una tercera dosi de vacunes. Jo no ho tinc tan clar. Jo no tinc tan clar que sigui necessària en aquests moments una tercera dosi de vacunes. El que sí que tinc clar és que és necessari reformular les vacunes que tenim, perquè les vacunes que tenim estan expressant la proteïna d'un virus que ja no existeix, que ja no està circulant, que és el virus original de Wuhan, el que es va aïllar a la Xina. I ara tenim variants molt més transmissibles que podem bloquejar simplement canviant la seqüència d'aquest ARN que s'està produint per la vacuna. I això és el que està fent Pfizer. Pfizer i Moderna ja tenen vacunes contra les noves variants del virus i que ja han provat en fase 1. I la regulatòria d'aquestes vacunes probablement permetrà un desenvolupament molt més ràpid i tindrem vacunes contra les noves variants d'una manera pràcticament immediata a mesura que vagin sortint. També ens queda molta feina
per entendre quina és la millor combinació de plataformes i d'immunògens. O sigui, aquí podem jugar molt amb les diferents vacunes que tenim i podem millorar la resposta immune contra el virus. Sabem que, per exemple, la combinació d'AstraZeneca més Moderna està generant més anticossos que la combinació AstraZeneca-AstraZeneca. Ara ja hi ha resultats que realment ens estan informant d'això. Per tant, pot ser una molt bona combinació de vacunes. I, a part de millorar les vacunes, el que hem de fer és fer un seguiment estret del virus i de la immunitat. Hem de saber quan durarà la immunitat generada per les vacunes, hem de saber quin és el mecanisme de protecció de les vacunes i definir-lo per millorar aquest disseny de vacunes. I ho deixo aquí. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. No, m'he deixat la diapo d'agraïments, evidentment. Volia agrair a tota la gent del laboratori que està intentant entendre la immunitat contra el virus, intentant desenvolupar també vacunes contra el virus, la gent, els nostres col·laboradors, el CRESA i el Barcelona Supercomputing Center, i per descomptat el grup d'expert multidisciplinar de la Covid que està sponsoritzat també per aquest col·legi. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Julià. Ara és el torn del doctor Antoni Trilla, és cap de servei de medicina preventiva de l'Hospital Clínic, catedràtic de medicina preventiva de la Universitat de Barcelona i degà de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut. És professor de investigació de l'Institut de Salut Global de Barcelona. També és membre de la Junta de Govern del Col·legi de Metges. I ens parlarà sobre un problema important, no?, que és la reticència a la vacunació. Moltes gràcies, Pere Joan, Magda, Àngela, Julià i Fernando. És un plaer estar aquí amb vosaltres i amb tots vostès. Jo seré breu, i perquè ja és una mica tard, i a mi em toca una mica fer el que en altres situacions seria explicar la cara no tan extraordinària, però real, d'aquest procés en el que estem ficats. Tot el que la història que ens han explicat fins ara i la realitat que ha explicat magníficament el doctor Julià Blanco és que estem, gràcies a la ciència i gràcies a la recerca, en un moment que podem vacunar i amb molta probabilitat controlar una malaltia, però sempre hi haurà gent, i és lògic, que tingui dubtes o que simplement decideixi que no hi creu o que no creu en la seguretat de les vacunes o que pensa que això no és una altra cosa. I, malauradament, aquestes teories i aquestes situacions de, ara veurem, reticència o fins i tot negacionisme amb les vacunes són tan antigues com les pròpies vacunes. De fet, com ha explicat molt bé el doctor Moraga, quan Edward Jenner ja va vacunar les primeres persones de la verola, ja va sortir gent dient que, com que això es feia amb material que venia de les vaques, aquells que es vacunarien els hi sortirien banyes per aquesta causa, no per altres causes, òbviament, a cua i no sé quantes coses més. Hi ha dibuixos de l'època que expliquen que quan la gent es vacuna li podien acabar passant aquestes coses. La veritat és que si són aficionats a la televisió, o hi ha algun aficionat a la televisió, aquesta imatge sortia en l'encapçalament d'una sèrie que es deia Fringe, que hi havia dos universos paral·lels, és a dir, hi havia com dos coses que de tant en tant connectaven, no? Doncs aquí veurem que això de les vacunes i el negacionisme són també com dos universos paral·lels. Ho tirem endavant, apuntant. Cap allà, aquí. Bé, la definició de la reticència a la vacunació, que en anglès és un terme que es diu vaccine hesitancy, és bàsicament que quan hi ha disponibilitat de vacunes, és a dir, tu pots accedir a la vacuna, doncs no l'acceptes o la rebutges. És una situació complexa, no és única, sinó que té molts matisos, pot anar variant i, de fet, varia en diferent context i en diferent temps, i també tenim reticències específiques o situacions específiques en determinats indrets, en determinats moments de la història, que van canviant i enfront a determinades vacunes i no en contra d'altres. És a dir, que és una situació realment bastant polièdrica i complexa d'enterar-se. Tornant a la realitat de cada dia, que els hi haig explicat, després intentarem veure alguns exemples, però vull dir que aquest és un acudit que es va publicar a La Vanguardia. Els sanitaris, dius, m'esgota tanta dubte amb les vacunes. Avui, amb les vacunes de la
Covid, ja ens ho han explicat els meus companys, tenim moltes dubtes, dubtes unes generades fins i tot per nosaltres mateixos, dubtes generades pels organismes oficials, dubtes generades per la informació i l'accés d'informació i fins i tot moltes vegades els propis professionals sanitaris dubtem de si realment tenim alguna idea clara de què hem de fer en un moment concret. No? I el que s'ha d'aconseguir, i aquesta epidèmia o aquesta pandèmia, perdó, és una oportunitat per fer-ho, és sortir reforçats amb el sentit de la confiança en les vacunes, perdó, la confiança en la vacunació i la confiança en el sistema sanitari. Les dades, i si no s'esguerren les coses que ha explicat el professor Blanco i la realitat que vivim cada dia, és que aquestes vacunes ens ajudaran, sense cap dubte, a controlar aquesta pandèmia. I aquesta tecnologia tan novedosa ens ajudarà probablement a tenir més i millors vacunes i altres tecnologies. Per tant, hem d'aprofitar també aquest moment per posar en valor l'eina, no l'única eina, però una de les eines millors que tenim. L'espectre de la gent que pot ser reticent a les vacunes va des de gent que la rebutja completament, que aquests són els que habitualment s'anomenen com antivacunes o també negacionistes, fins a una gran majoria que les accepta sense massa problema, sense massa discussió, fins a cada cop més, i això és bo per la societat, gent que diu, d'acord, però m'ho expliqui, doni'm les raons i digui'm per què m'haig de vacunar o per què vostè em recomana aquesta vacuna. És a dir, que hi ha un intercanvi d'informació. També és veritat que en aquesta campanya de la Covid-19 i, lògicament, a l'inici, va aparèixer una opció no tan habitual, que era jo no tinc res en contra específicament de les vacunes, però prefereixo esperar-me i veure què passa a que arribin les vacunes. Per tant, que es vacunin primer els altres i després ja decidiré jo si em vacuno o no em vacuno. Aquesta és també una caricatura que explica una mica la idea. Tenim una vacuna, en aquest cas el salvavides, AstraZeneca, per exemple, pot ser qualsevol d'elles, i un senyor que va directe a la catarata, que vol dir la Covid i els símptomes greus i la UCI o el que toqui, diu, sap què? Prefereixo esperar la propera vacuna. No és una bona opció. Crec que tots ho sabem. Fonamentalment, no és una bona opció individual ni col·lectivament. Si tothom s'espera, això no arrenca. I, a més, cada un dels que s'espera vacunar-se està en risc de patir amb més freqüència les formes greus, com s'han explicat molt bé en els gràfics que ens ha ensenyat el doctor Blanco. No? Què pot fer molt ràpidament? I veurem que aquí amb la Covid ens passa, i tots vostès si fan mentalment l'associació amb el que s'està passant ara, veiem que tenim una mica de tot. No? Què pot fer que les persones dubtin i fins i tot siguin reticents, és a dir, que no tinguin clara l'opció de vacunar-se? Que la vacuna sigui nova. Aquí pràcticament són totes noves. Unes tenen una tradició més antiga, si volen, però n'hi han, especialment les d'àcid ribonucleic messenger, que són clarament noves. Segona, i aquí ens hem fet un bon embolic, ens ho han explicat bé, el balanç risc-benefici, tothom té clar, nosaltres tenim clar que, independentment d'altres factors, tu pots acabar realment molt malalt per la Covid-19 i pots morir-te. I, en canvi, els riscos que suposen la majoria d'aquestes vacunes, encara que fem els ajustos més fins que vulguis, habitualment, diguéssim, són molt menors i, per tant, el balanç risc-benefici, que és el que sempre s'espera d'una vacuna, a més, a les vacunes els demanen una nota molt alta, el percentatge de benefici té que ser molt superior al risc, perquè es posen en persones sanes. Per tant, no és allò de que estic malalt, doni'm algú i que em vagi bé perquè estic molt fotut. No, aquí estic bé. Per tant, vostè m'ha d'assegurar que això que em posa no em fa cap mal i, a més, em protegeix d'alguna manera. No? És veritat que també es parla de líders i grups de pressió. Aquí hem tingut exemples molt negatius, en tenim, encara de líders, Bolsonaro, Trump va accelerar molt la indústria de la vacunació i això ja que reconeix-li el mèrit. Després ja no tinc tan clar que ell fos tan partidari de la vacuna, crec que sí, però tenim alguns indrets del món als quals els líders són clarament gent que no creu en les vacunes i això s'ha notat. També és veritat, i aquests probablement són uns arguments que s'han de tenir en compte, que determinades religions poden estar en contra de les vacunes, això passa de tant en tant, també ens ha passat aquí amb determinats grups, i aquí també un exemple molt clar. Als Estats Units el percentatge de demòcrates vacunats és molt superior al percentatge de republicans vacunats.
la qual cosa no té cap ni peus, no? Fonamentalment, però sí, bueno, pues ja veurem, no? què passa. I finalment, un clàssic és que tothom pensa que els dolents de la pel·lícula sempre és la indústria farmacèutica, entre altres molts, però bàsicament la indústria farmacèutica és la que conspira per tenir grans beneficis, per fer-nos coses que no van bé, etcètera, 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 no? També, i molt important, jo diria que cabdal en aquesta pandèmia, ja n'hem viscut d'altres a diferent escala, però aquí tenim una pandèmia d'informació, el que s'ha dit la infoxicació, és a dir, un excés d'informació científica, paracientífica i no científica, que ens destrossa a tots perquè la quantitat de dades que hi ha i la quantitat d'informació és tremenda, i en aquest cas ha passat això, hi ha un excés d'informació. I, en canvi, hi ha un factor protector, que és que els ciutadans i les ciutadanes tinguin confiança en el personal sanitari. Moltes vegades, els diàlegs o les discussions, m'haig de vacunar o no m'haig de vacunar, acaben amb vostè què faria, doctor, doctora, infermer, infermera, vostè s'ha vacunat, doctor, doctora, infermer, infermera, que és el que tens davant i és el que et fa aquesta recomanació. I, per tant, has d'explicar les coses bé i has de generar confiança amb la població. I també crec que és important, ho hem vist amb algunes malalties prevenibles per vacunes en pediatria, fonamentalment a l'edat pediàtrica, però en aquesta pandèmia jo crec que en determinats segments de la població anem cap a aquesta direcció, el fet, que això seria molt bo per la millor acceptació de la vacunació, que la norma social és vacunar-se. És a dir, el normal, el que no té res d'extraordinari, el que hem de fer tots és vacunar-nos. La norma social és no saltar-se els semàfors en vermell i portar el cinturó i no fumar. Doncs aquí també la norma social jo crec que va també en bon camí, encara no hi som, amb la idea de vacunar-se en contra o enfront la Covid. Com afrontar aquesta reticència a la vacunació? No hi ha receptes úniques, s'han de fer moltes coses, de vegades tens més èxit, de vegades en tens menys, això pot anar canviant. La regla número 1 és comunicar, comunicar i comunicar. Comunicar dubtes, comunicar més o menys certeses, comunicar coses que no sabem, dir, mira, això no ho sabem, etc. La segona cosa, evidentment, aquí, com s'ha remarcat, s'està fent molt bé, facilitar l'accés a la vacunació. Per tant, has de posar la vacunació en les millors condicions possibles, fer-ho fàcil, fer-ho accessible. Formar bé els professionals sanitaris perquè puguin resoldre els dubtes que tinguin i, com hem comentat abans, que hi hagi una mobilització social, que el conjunt de la societat o les persones que poden influir o grups que poden influir més diguin la normalitat és vacunar-se. També és possible, tant a favor com en contra, que hi hagi participació de líders i persones socialment influents, pot ser, però bàsicament jo crec més en la voluntat de tots, en el conjunt, que no pas en coses puntuals que sempre són una mica més anecdòtiques que no pas, diguéssim, contundents. I saben vostès, i han llegit exemples curiosos, interessants alguns d'ells, que hi ha determinats països, els Estats Units és un bon exemple, Israel també ha tingut, diguéssim, a veure amb això, que comencen a vacunar molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid, extraordinari, molt bé, molt bé, arriben a un determinat punt i a partir d'aquí la cosa s'enlenteix. Sempre és complicat, determinats segments d'edat, més joves, etc., determinats grups es vacunen més difícilment, costa més arribar-hi, per tant s'ha de posar algun incentiu perquè aquesta gent es vacuni. I Estats Units, per vacunar-te, determinats estats et donen una cervesa, altres et regalen un bitllet d'avió, un creuer, fins i tot hi ha un estat que sorteja periòdicament entre tots els vacunats un premi $1 milió, que no és cap tonteria, suposo que deuen tenir molts números, no? I per tant és difícil que et toqui. O a Israel, per exemple, doncs t'oferien un bocata o una entrada a un espectacle, etcètera, etcètera, si et vacunaves en determinades condicions. Bé, això són coses que s'han de fer, es fan o no es fan, depenent de la cultura i de la manera com tothom entén el tema aquest de la vacunació. Anem per acabar ja una mica a la part més negativa, per dir-ho d'alguna manera, sense que agafin aquesta idea de negativa com a cap connotació. La Terra és plana. Si vostès van a internet, veuran que hi ha una societat que es diu la Societat per la Terra Plana, els terraplanistes, que es diuen The Flat Earth Society. Per cert, anecdòticament, és una societat que té bastants seguidors, i fa un temps van passar, fa un any i pico, van arribar a una xifra relativament més alta de seguidors i van publicar un tuit que s'ha fet famós que diu la societat de la Terra Plana ja té seguidors al voltant de tot el món.
i dius, aquí s'han equivocat, eh? Vull dir, l'han cagat, literalment, però bueno, malament, no? Vull dir, però bueno, no passa res. Bé, aquí tenim un exemple d'això traduït a les manifestacions més negacionistes, no vull la vacuna, tot sense mascareta, òbviament, ens injecten, jo què sé, coses d'aquestes estranyes, n'hi ha a tot arreu. Si crec que tots estem d'acord que no són masses, però fan relatiu soroll i, per tant, doncs, són més visibles en determinades situacions. Això s'engloba dintre d'una corrent que és més extensa i no agafa només a les vacunes, que és el negacionisme. Aquest llibre és un llibre ja relativament antic, és un llibre molt recomanable, que es diu Negacionisme, del Michael Specter, que és un molt bon periodista científic. Això és bàsicament, hi ha gent que refusa o no creu en coses que estan, per la resta de, diguéssim, de tots, raonablement ben demostrades, en les quals hi ha una evidència científica suficientment sòlida com per, amb les dificultats que té sempre la ciència per avançar, considerar que allò és el coneixement ben establert. Bàsicament van en contra de la gran majoria. És allò de l'autopista, qui va en contradirecció, tots o jo? Pues aquí és una mica el mateix, no? Fonamentalment. I la ciència, i això aquí hi ha persones que treballen i dediquen tota la seva vida a la ciència, és aquest camí tan complicat i tortuós que va cap a dalt de la muntanya. És molt complexa, ens equivoquem, tornem enrere, avancem, provem, refutem, avancem una mica més i al final ens acostem a algo que ens sembla que podria ser la realitat fins que algú ens demostra que allò va una mica més enllà. És aquest camí de la dreta de la diapositiva que diu això és complicat però vas bé, per entendre'ns, i en canvi a l'altre cantó són les respostes molt senzilles que habitualment són equivocades i per tant costa més recórrer el camí de la ciència que no pas creure coses que són explicacions senzilles però malauradament la majoria de les vegades equivocades. Quines tàctiques fan servir els negacionismes? Posar dubtes constantment sobre la ciència, això està mal fet, les dades no sé què, què i tal. També, malauradament, perquè les coses sempre s'han de mantenir en certa forma, posen dubtes sobre els motius personals o la integritat dels científics, estan a sou de la indústria, són corruptes, tenen interessos, etcètera, etcètera. Una argumentació molt clàssica amb les vacunes i amb els medicaments és que intenten sempre exagerar els danys de la vacuna o del medicament en contra dels beneficis, fins i tot en alguns casos negant la malaltia. Hi ha negacionistes que creuen que la Covid no existeix. I, finalment, i això també és un clàssic a les nostres societats, jo puc dir el que pensi, jo tinc llibertat personal per dir el que vulgui, per tant, puc opinar el que vull. Això és un tema relativament delicat, però com sempre diem nosaltres, en salut pública això té una matització que en salut pública la falsa ciència comporta danys reals. Per tant, aquí hem d'anar també una mica al tanto. No és el mateix opinar sobre futbol que opinar sobre vacunes o campanyes de prevenció o coses d'aquestes, no? Bé, internet ens ha donat a tots la capacitat de dir qualsevol veritat, mentida, tonteria o comentari que vulguem sense que hi hagi cap contrast especial del que es diu ni que hi hagi cap referència. Crec que tots estem d'acord que molta gent, i malauradament en aquesta vacunació de la Covid tampoc potser ho hem fet massa bé, creu més el que llegeix a internet o el que veu a YouTube o algun vídeo d'aquests estrany que no saps de quina font ve que el que diu el Centre de Control de Malalties dels Estats Units o el Departament de Salut o qui sigui. I, malauradament, i aquí jo crec que tots ens ho hem també de pensar, jo, la meva opinió personal, és que a les xarxes socials no és el fòrum de discussió científica. Allà s'opina, però no és el moment de discutir. Es discuteix criticant els papers, els congressos, en sessions com aquesta, però no, diguéssim, amb tuits amunt i avall. Tots nosaltres, o bastants de nosaltres que estem aquí presents, ens hem tingut, diguéssim, que dialogar, participar, etc., amb gent que és negacionista. Jo ja fa bastant temps que vaig arribar a una conclusió que no és original, però és que resulta absolutament inútil discutir científicament amb els negacionistes. Amb la gent que dubta, sí, i hi ha d'invertir un molt de temps. Amb els negacionistes, jo, francament, crec que no val la pena. Per què? No estan interessats en la veritat, no estan interessats en les dades, no estan interessats en aclarir determinats conceptes, només estan interessats en la seva visió del món. Parlem dos idiomes completament diferents i no hi ha traducció simultània. Cada un va al seu cantó i bueno, pues ja està. No? Què podem fer?
oh, han de combatre, han de sortir, ho han d'explicar tot, han d'anar a entrar a la polèmica. Malament, bastant malament, eh? Es farien creus de la repercussió que pot tenir una resposta teòricament aclaridora sobre un concepte erroni. Habitualment és perjudicial. Fins i tot entrar en una dinàmica d'aquestes pot ser pitjor el remei que la malaltia en aquests casos, no? Per tant, el que fem nosaltres, el que expliquem als nostres alumnes, quan els expliquem això en relació a les vacunes, etc., és hem de ser pacients, hem d'explicar per què aquest tipus de moviments utilitzen aquests arguments, explicar les seves tàctiques i intentar, diguéssim, donar una mica d'arguments per poder explicar que això té una sèrie d'interessos, fins i tot de tipus persona. Aquesta és una rima nord-americana molt coneguda, és molt una mica cursi, l'original diu "Roses are red, the sky is blue, sugar sweet, and so are you". Aquesta és l'original, però aquí l'hem modificat una mica. Les roses són vermelles, el cel és blau, la terra és rodona i les vacunes funcionen. I aquí a Espanya i a Catalunya som dels països del món que més acceptem les vacunes. I això és un gran, gran guany aconseguit a base de molts anys i moltes vacunes i moltes campanyes de vacunació molt ben pensades i ben dirigides, fonamentalment amb l'edat pediàtrica, però que han fet que Catalunya i Espanya siguin dels països amb millor acceptació de moltes vacunes. Aquesta és una enquesta que es va fer el gener de 2021. Acabaven de sortir, s'anunciaven els primers resultats de les vacunes enfront la Covid-19 i en blau més fosc a l'abril, quan ja s'havia vacunat més gent. Espanya, amb la fletxa blava, tenen que al començament teníem un 65, potser ens acostàvem al 70% d'acceptació de les vacunes. I poc temps després ja havien pujat 10 o 12 punts. Mirin-ho per un moment la posició de França, la penúltima per baix. El nostre país veí del nord és dels pitjors de tota la Unió Europea amb l'acceptació de les vacunes. Ells estaven per sota del 40 i després han millorat sensiblement, però que encara estan per sota del 60. De manera que estem molt bé, però encara hem d'estar millor. Això s'ha de conservar, és la confiança, s'ha de guanyar cada dia. Es pot perdre en 30 segons i s'ha de tornar a guanyar cada dia. Per tant, esperances de que arribem a alts percentatges de cobertura de la població. Sí, com s'ha comentat, la campanya continua bé, tenim les vacunes, etcètera, etcètera, etcètera. Acabo aquí. Moltes gràcies per la seva atenció. Jo crec que el millor consell que podem donar és mantenir la calma i aconseguir que tothom es vacuni. Aprofito per dir-los que el doctor Pedrós ha vingut fa uns instants, ha sorgit un petit problema que l'ha obligat a marxar. Ell tenia que fer, diguéssim, no sé si com la cloenda o tot això, i per tant m'ha demanat, primer, que els hi agraeixi a tots els presents i els que estan a casa seva la seva participació en aquesta sessió, en nom del Col·legi de Metges, i amb això el doctor Pedrós dona per despedit, diguéssim, aquest acte des del punt de vista del Col·legi de Metges, i hem estalviat un temps també per si el moderador o els moderadors volen fer alguna cosa més. Gràcies. Si voleu, obrim clon o parlem, podem parlar per aquí i donem per acomiadat aquest acte. Moltes gràcies per la vostra atenció, moltes gràcies als presentadors. I bé, jo crec que això és un acte fantàstic, aprofitant la figura del doctor Jaume Ferran, una figura controvertida, però que finalment és el nostre gran bacteriòleg, és el que es cartejava amb Pasteur, amb Koch, no? Es parlava amb Ehrlich, en fi, va ser un científic d'una magnitud extraordinària. Tenia les seves peculiaritats, el seu caràcter, el seu impuls, també tenia els mitjans que tenia, però s'ha de reconèixer que va ser una figura capdalt dins de la ciència catalana. Realment. Per tant, en fi, per mi ha estat tot un plaer poder moderar aquest acte i poder contribuir a l'homenatge al doctor Ferran. Moltes gràcies, doctor Cardona. Jo simplement també per despedir aquest acte, dir-los que no s'acaba amb aquest acte a l'any del doctor Ferran, sinó que hi haurà doncs, molts més coses que ha preparat al Col·legi de Metges, entre ells doncs, alguna visita a Tortosa i visita doncs, en aquells llocs
amb què pues, va estar treballant i va estar fent recerca el doctor Ferran i, per tant, pues, bueno, l'anunci de tots aquests actes que s'estan preparant el diran trobant pues, en la pàgina web del Col·legi de Metges i aniran rebent informació sobre tot això. Moltes gràcies i moltes gràcies també a l'assistència en aquest acte dels familiars del doctor Ferran. Gràcies i bona nit. Per acabar, volia fer-vos notar que nosaltres al nostre laboratori tenim el repte Ferran. Hem aconseguit uns vials de la vacuna antialfa i estem intentant seqüenciar, recuperar el DNA primer i seqüenciar la famosa vacuna, bueno, quin vacil hi havia, la forma antialfa. Ho he anunciat abans de que vinguessis, Pere Joan, perquè jo crec que això pues, us honra molt a tot el vostre grup de recerca, no? I que vamos, és una manera de continuar pues, aquesta recerca que va començar el doctor Ferran fa tants anys. O sigui que moltes gràcies a tu i al teu laboratori i a tot el teu equip.